silenci per fer avions. I quan la gent que arriba... La primera que té un hola. Què voleu? Vinga, en verd. Felicitats als que aneu arribant, els companys us ratllaran la cinta. Els companys us ratllaran la cinta que porteu a la munyaca. Teniu coca de recalte, teniu fruita, teniu aigua. Per recuperar aquestes forces, sí senyor. 14 quilòmetres, 23 quilòmetres, la 11a edició de la marxa popular del Segrià. Recordeu-vos que els companys us marquin la pulsareta que teniu. Felicitats als que acabeu també la marxa. Comina la direcció a l'aigua. La coca de recapte que us està esperant una foto, a unes passes més.